Comença un nou curs i l'escola Vilamagore de Sant Pere de Vilamajor ho fa sense P3. El Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya va prendre aquesta decisió a finals de l'any passat. El futur de l'escola, tal qual ara, està en mans de l'administració del Departament d'Ensenyament, que és el que regula tota la qüestió de les escoles aquí a Catalunya i aquí dels serveis territorials, que són els que nosaltres treballem, però clar, és el Departament d'Ensenyament el que dictamina qui, com s'obre, com es tanca, els mestres i tal. Llavors, en principi, ens van dir que aniríem tancant paulatinament, o sigui, no, per qüestió demogràfica, per qüestió econòmica i també perquè l'institut, que està aquí al costat amb mòduls, també havia d'ocupar aquest espai, aquest edifici. Això vol dir que els alumnes que enguany ocupen les aules de P4 són els últims alumnes que van cursar P3 en aquesta escola el curs passat. I els últims també que cursaran 6è en el procés de tancament de l'escola, que a poc s'anirà convertint en l'Institut Vilamajor. En aquests moments, les aules que quedarien buides a l'escola ja són ocupades per alumnes de l'institut i el canvi s'anirà fent progressivament cada any.